però utilitza la crisi econòmica per fer una petita sàtira sobre tot el que està passant a l'entorn de l'economia i sobretot aquesta cosa de la manca de crèdit no? que quan últimament, quan fa 15 anys anàvem a demanar un crèdit o fa 10 anys, no només no teníem cap inconvenient, sinó que trobàvem fins i tot facilitats a l'hora de demanar-ne. Des de fa 3-4 anys, quan va esclatar la crisi del 2008, els bancs s'han tancat en banda i, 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 i deneguen els crèdits. Vull dir, ni tan sols agafen hora. No? A partir d'aquesta realitat o d'aquest canvi de tendència, doncs el Galceran molt intel·ligentment ha fet una comèdia molt àcida, sobre aquest tema i com aquesta crisi afecta realment a la, a la vida de les persones, de les persones normals i corrents. I jo crec que la gent, a part de riure molt, s'hi sentirà bastant identificada. De fet, l'obra el que dona és, és com males idees, no? Perquè realment, quan estàs en una situació que vas a un banc a demanar un crèdit i te'l deneguen, generalment el que fas és sortir amb la cua entre cames. Allò, tu en passes i te'n vas, i a la nit no pots dormir i t'ho has passat molt malament. El que fa el Jordi és com si fes una petita venjança no? sobre totes aquestes persones que han, a les quals se'ls ha denegat un crèdit. I dona, no, no puc dir quina idea és, però dona alguna idea de com quedar-se amb, eh, amb l'altra quan et deneguen un crèdit. Sí, jo m'he limitat a seguir estrictament el que deia el text. Amb en Jordi Galceran vam pensar en la possibilitat de quin tipus d'espectacle, si gran, mitjà, petit, i vam determinar que l'ideal seria un format mitjà, no gran, perquè el ser dos actors, una taula i dues cadires, és com absurd, format mitjà però amb el públic molt a prop. Llavors ha estat aquesta l'opció que hem agafat i per això ens va molt bé la mida de la Villarroel, perquè realment el públic estarà rodejant els dos actors. L'obra és un tet-a-tet, tet, és un... un són dues persones que estan enfrontades així i es manté així fins al final. Per tant, hi ha una qüestió ja de, de netedat, de sobrietat, de fer una posada en escena sense cap mena de floritura. Sí, bueno, més que res, perquè bueno, l'home penso que el, el més interessant d'aquestes comèdies, sobretot de les comèdies que fa el, el, el Galceran, és que ell agafa un, un fet prou quotidià, quotidià en el sentit de que qui més qui menys ha anat un dia i s'ha assegut en un banc a demanar un préstec, a demanar un crèdit, a demanar alguna cosa, i és una situació que tots l'hem viscut. Llavors, a partir d'aquí, un fet tan conegut per tothom, a la comèdia el que fa és que li dona un element estrany, que fa que tot trontolli i aquí tenim, tenim servit una comèdia. És fantàstic, és això, la situació. Van jugant entre els dos, no, no, és, no és un dolent i un de bo, no, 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 és això, és simplement com, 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 com subvertir l'ordre, com, com, com canviar-lo, vull dir, hi ha un ordre, hi ha un ordre establert, una, unes coses que funcionen així, pam, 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 i de cop, un element fa que es capgiri tot així. Vull dir, I això és el que, el que, té, el que té la comèdia. I llavors es converteix en una comèdia que, segons el camí que haguéssim pogut tirar aquesta comèdia, es va convertir en un drama. Per què no? Perquè totes les comèdies, en el fons, són un drama.